Ella és Natea i és la nova mascota de les cases de colònies que gestiona el Consell de Menorca. Segons qui la miri i veu un cervell o un núvol, l'ha creat l'artista Marc Jesús i ensenya als fillets accions a la vida diària a través de pictogrames dels que s'han fet 140 plafons. Treure's la roba, com aixecar-se i seure a una taula i menjar, com posar el plat a treure'l, doncs, com el que veis aquí, obrir l'aigua primer, posar pasta de dents, rentar-se les dents i... Pues, això a l'hora d'anar al llit, a l'hora, bueno, pot fer moltíssimes coses. El pictograma transmet informació de manera clara, visual i directa i és un canal de comunicació entenedor per als fillets amb trastorns de l'espectre autista i també per a tothom. Algo que para nosotros es muy lógico y muy evidente, para ellos no lo es. Al final se trata de adaptar el mundo a su manera de estar en el mundo, ¿no? Y eso es lo que hace un pictograma. Porque si lo miramos a nivel individual, se puede personalizar también, se puede adaptar a las actividades que él necesita. La campanya és una iniciativa de l'associació TEA i la Fundació per a Persones amb Discapacitat de Menorca i es vol ampliar en un futur. Tipus biblioteques, museus, hospitals, escoles infantils. A Menorca, 130 persones d'entre 0 i 18 anys estan diagnosticades de TEA.